Bona nit, Sitges! El vostre rei ja és aquí! Bona nit, sitgetans. Com us he dit, el vostre rei ja és aquí. He vingut a donar-vos un oasi de llum i esperança dins aquest cagarro de ciment en el que s'ha convertit el nostre Sitges. M'acompanyen de ben a prop la llum de l'unicorn, que de pura en té més aviat res. L'escalf del bruixot, que va més calent que un call de gall de masia, del Garraf, clar. I la inestimable sobrietat d'aquest amanerat personatge de moral més que distreta i de costums de marquès. Venint cap aquí, m'he aturat un moment a l'eco. M'han posat el dia de tot. Em sembla que aquesta gent saben més coses de les que publiquen. Però bé, això ja és un altre tema. Ara, avui dia, si voleu estar ben informats, heu de llegir la revista Tot Oci. Dins hi trobareu unes entrevistes magistrals d'un intrèpid reporter que tant us pot proporcionar un gin tònic vora el mar com us rep amb el millor dels somriures a les portes del magatzem de votos de sota el Calípolis. Amb l'arribada de l'estiu, el Pantera Rosa del segle XXI i futur candidat a la Ploma d'Or ha manifestat que té la intenció de fer-li un interviu al ferm impulsor de les tradicions locals, Carlos Melaza. Es veu que vol conèixer la seva opinió al voltant de la venda de merchandising a les platges. Per cert, a primer cop de vista, m'he adonat que el poble ha canviat molt aquests darrers 8 anys, oi? Només entrar-hi que si una rotonda al·lusiva a l'entrecuix d'una exregidora de cultura. Trenques a mà dreta, hi ha un nou barri on els blocs són enjardinats per zona blava, culminat amb una altra rotonda en forma fàl·lica. Baixes per l'avinguda Sofia i arribes a un passeig que actualment no saps si és carn o és peix. Puges per les escales de la punta i en direcció al Maricel, horror, el passatge del terror, passen i vean que s'esgarrifaran. I en direcció a l'Ajuntament, terrasses amb vistes al doctor Robert. Finalment, desemboques a la platja Sant Sebastià i allà comprens on ha anat a parar tota la roca de la Pedrera del Garraf, que sembla el Valle de los Caídos. I tot plegat en aquests darrers 8 anys, els mateixos anys que vam haver d'aguantar en Serra per darrer cop, i 8 anys també de Junyent. I ara 8 anys que, collons, a veure si sona la flauta el proper 22 de maig. Una atmosfera enrarida fa dies que es flaira l'ambient. No en feu cas. Deu ser aquest coi de crematori colat d'estrangis que treu fum nit i dia. Mireu si són murris aquests socialistes que, homenatjant el nostre gloriós passat en el ram del calçat, ens fan entrar amb calçador allò que prèviament van adjudicant a dit. Per a mostra, un ron. Perquè ja m'explicareu com ha funcionat la maniobra d'enderrocar museus emblemàtics i crear-ne de nous on es fa apologia de l'aguardent. A mi això ja m'agrada. Tu no tens remei, calla. També trobo que fa una mica de pudor això de generar obres del no-res i sembla assignar-les al mateix constructor. Aquest últim, per més recochineo, encara té els sants pebrots d'assignar l'empastifada urbanística de torn amb una rajola autobiogràfica. Quina barra! Menys mal que dins la casa gran hi ha bellíssimes persones que han impulsat la ONG Swimming Reference, una iniciativa innovadora que té per propòsit salvar el cul al club natació i pagar un milionari lloguer per un edifici mig de propietat allà a les Proelles. Es podria dir que som el màxim exponent d'allò que s'anomena cornuts i pagar el deure. Mentrestant, anem alimentant un deute mediàtic. És clar, com aquest no es queixa,
ni burda com en Lluís Mercè, doncs el van engreixant a cops de despropòsits. Aquests enginyers, de copet a l'esquena i el somriure, es freguen les mans només de pensar en els diners que s'estalviaran al no haver de pagar a totes aquelles humils empreses fallides durant la crisi a les que els devien factures des del 2007. Si n'hi ha així quadrant les arques, rai. Ja ho compensaran a pujar l'IBI, impost d'escombraries, posant multes per pintar bigotis sobre els cartells electorals o cobrant peatge per donar de menjar a les rates que sovintegen el casc antic. Al capdavant de tot aquest desgavell hi tenim l'il·lusionista, que treu llocs de treball de sota el barret. Sí, sí, el que convertirà els Sitges dels ganduls i el talent adormit en una universitat de la creativitat. Ajuda'm, unicorn. Qualia és un conjunt de qualitats i propietats intangibles capaces de crear sensacions i experiències úniques per a cada individu. No, no, si venim d'ell, ja és mort que no ens hagi colat la macrocasa dels barrets de la Jonquera allà a la Plana Oest. Aquest somiatruites, que s'ha polit tota la nostra fortuna, encara té la sinvergüenceria d'anar esbombant que es gastarà tot el que ens ha xuclat fent la volta al món. Ai, Atela, mira Willy Fogg, ja pots començar a fer la maleta i encetar aquesta fantasiosa aventura acompanyat del teu inseparable escuder, Rigodon Matas, l'eixerit David Tico García i la fidel Romy Prat, la qual us farà d'intèrpret tot demostrant els seus dots en turisme i monolingüisme. Pel tema cash no cal patir. La mateixa Prat té a la seva disposició alguna de les subvencions aconseguides gràcies a aquesta humil colla de carnaval i que ella amb tanta habilitat ha sabut escombrar cap al seu terreny. Podeu agafar el barco i tirar milles direcció New York per aprofitar la ruta que us va obrir el comissari comunista d'exposicions d'art ara fa un parell d'anys. A la maleta no us oblideu de posar-hi el senyor de los ladrillos, és a dir, l'Armando Paco, que potser es pensa que ens mamem el dit i no ens hem adonat que a l'Avinguda Sofia hi ha un gratacel al mig de la vorera. Aquest futur hotel no sabem si serà cool, col o com se digui, però a hores d'ara us puc ben assegurar que ho han fet amb el cul! Clar que pagant, fins i tot, Sant Pere canta. Nois, que si aquest ajuntament fos una empresa, efectivament estaria en fallida. I les digníssimes autoritats... Al carrer! Estimat poble de Sitges, no patiu. Mentre jo mani, no en tindreu cap de problema. Ara bé, veient aquesta oposició, que ni l'Almodóvar hagués tingut tanta imaginació per inventar-la, el vostre futur polític pinta molt vermell. Convergència sembla un TVO, amb en Mortadelo Forns, la Lara Rubi i en Doraemon Bielsa. Per altra banda, sorgeixen dos nous partits, el dels Cumbas i el Fondo d'Armari, conegut així per la quantitat de camises diferents que s'han arribat a posar els seus dos principals dirigents, l'Ignasi i la Vinyet. No sé, en aquest poble l'oposició més valuosa la fa el senyor Sitgetà. A veure si amb una mica de sort enguany perdem de vista definitivament en Gavi Serrano i l'Andreu Bosch. Però tot això ja arribarà. Ara toca gaudir del nostre estimat carnaval. Festa que enerva passions, enriqueix a dietistes i depiladores, alimenta banyuts, col·lapsa les màquines de sol artificial i anima molts alers a base de salsa del xató. És una orgia col·lectiva espiritual, per alguns també literal, on algunes plomes surten de l'armari. És una llàstima que l'excel·lentíssim Ajuntament, l'únic tipus de mesura anticrisi executada els darrers anys, l'hagi aplicat precisament sobre el carnaval i la festa major. Us heu parat mai a pensar que amb el sou de l'alcalde, regidors i endollats de confiança podria ser carnaval cada dia? Això sí,
el rally, la Gate Parade i el festival de cinema ni els toquen. Mira, Rafel, el carnaval dels burgesos, el carnaval dels maricons i el carnaval dels friquis ja els el podeu fotre en alguns dels forats que heu deixat al carrer del Retiro. Què? Què? Com es nota que aquest any el Carnestoltes no té vostre carnet? Ni tampoc fa veure que treballa a la prefectura de ninis, trentanyeros i quarantons, altrament anomenada Departament de Joventut, eh? Hi ha coses que haurien d'estar prohibides, com el joc, els jocs de peus suporífers al cap de la vila, que lluny d'aquells que tenen coll avall la seva extinció, continuen sent l'autèntic coll d'ampolla de les rues. També s'hauria de vetar la intervenció d'en Florentino del Carnaval, convençut que a cop de talonari tindrà un poble venerant-lo. Un, dos, tres i... Nachete, lo has entendido del revés. Una altra cosa dantesca, del tot intolerable, és deixar barra lliure a l'aprenent de patines en el compromès art de muntar espectacles per entonitzar reines. No veieu que el dia menys pensat se la col·locarà ell, la corona? Mentre uns només pensen en lluentons, d'altres busquen al Google quines passes circulen aquests dies. És el cas de les forces de l'ordre locals, que no acostumen a estar massa saludables al llarg d'aquestes dates. Te'n recordes fa 4 anys, David, que de sobte et vas haver de disfressar de monillo? Aquests inútils de l'uniforme blau, els quals una mica més i ens engarjolen tot preparant aquest tinglado, els proveeixo d'un reforç que de ben segur els faran a rectes. En Cisco del Forn, engalanat en texans i bata de seda, estarà encantat de dirigir aquest cos, que de vegades es troba una mica desorientat. D'aquesta manera el tindrem distret i deixarà tranquils una temporada els atrafegats funcionaris de l'Ajuntament i a l'Esteve i al mossèn a l'hora d'organitzar processons. Per cert, no trobeu que aquest capellà és un cachondo? Mentre jo mani, no li faltaran els bonflons, perquè m'han dit que li agraden molt i molt. En aquesta estimada vila, on la llum fuig quan cauen 4 gotes, les sueques ja fa temps que ens han deixat pas a la xusma, també ben protegida per part dels nostres governants, la gent passeja ànecs pel passeig, el comerç agafa aires de Nacions Unides, el 2 de maig sembla que s'hagi d'obrir foc en qualsevol moment i la pali se'ns ha jubilat, ja ningú ens pot servir de matinada el seu especial Levantarrabos. Senyores i senyors, arriba el carnaval que ha de tapar totes les nostres misèries. Alegria! Teniu entre vosaltres les criatures del Garraf i un Carnestoltes que s'hi deixarà les banyes. Aquest rei és vostre. Aquest rei està com una cabra. Encara que no pugueu, fumeu. Encara que el vostre fetge sembli micuit, beveu. Encara que us hagueu convertit al pronocal, mengeu. I encara que estigueu encarcarats, balleu. I encara que sigui un cop l'any, cardeu! Visca el carnaval i visca Sitges! Molt bé, molt bé. Vinga, vols dir alguna cosa? Vinga, vols dir alguna cosa? Només he de sentir amb el carnaval. Bona nit. Qué majos. I no van, eh? No van, no van. No van. Espera, que t'hago una foto. Vamos, esa reina que no te quiero más. Espera,
No funciona? Estàs molt guapa, eh? Hola? Hola. Jo aniré bastant ràpid, no us vull avorrir, com han fet altres. Bon carnaval a tothom, gaudiu al màxim, feu el boig, begueu i us ho passeu de conya. Bon carnaval a tots i visca la reina!